aquesta jornada de ciberseguretat, el teu negoci està en joc. Forma part dins del programa de Digitalitza't, que aquest programa està impulsat per Foment del Treball, amb el suport del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya. Donarem pas a Esther Pagano, gerent de Coell. Bona tarda, Esther. Hola, bona tarda. Com us ha dit la Cristina, benvinguts i benvingudes tots amb aquesta jornada del teu negoci, la ciberseguretat, el teu negoci està en joc. Jornada que presenta Coell i AETE, l'Associació d'Informàtics d'aquí Lleida. I primerament voldríem agrair a l'Agència de Ciberseguretat la seva disponibilitat i el seu suport, que sense ells no hauria estat possible aquesta jornada. I també, com no, a Foment, que aquí hi haurà el representant Roger Mazariegos, que ens explicarà, com ha dit la Cristina, el projecte Digitalitza't. És un projecte a nivell de digitalització per a les empreses de Catalunya, en aquest cas. Per tant, també hi seran, aquí tindran accés empreses del nostre territori, de Lleida, i agrair als ponents de la jornada, al senyor Josep de la Casa, que és formador de l'Agència de Ciberseguretat. Ell ens parlarà de la campanya Nego Cibersegur i resoldrà diverses qüestions amb l'altre ponent i diverses qüestions que vagin sorgint i casos. També tenim el senyor, l'expert, senyor Roger Garray. Ell és consultor de l'empresa Edor Team i és soci fundador. I també voldria afegir que també és membre de l'Associació d'Informàtics d'aquí de Lleida, que ell també ens anirà informant sobre diverses qüestions d'interès sobre el tema de ciberseguretat. I en principi donem pas ja primerament al senyor Roger Mazariegos, que ens expliqui el projecte que té Foment del Treball de Digitalitza't. Seguidament, i els ponents també aniran agafant la paraula i fent les seves respectives ponències i intervencions. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Esther. I en primer lloc, des de Foment del Treball, volíem agrair a Coell per l'organització de la jornada del dia d'avui. Intentaré compartir la presentació, una breu presentació que he preparat, perquè, com ha comentat l'Esther, hem vingut aquí per explicar-vos el Digitalitza't. No sé, Cristina, si es veu. Sembla que sí, perfecte. Doncs bé, el Digitalitza't, com ha comentat abans la Cristina, és un programa que hem impulsat des de Foment del Treball Nacional en col·laboració amb el Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya per acompanyar i assessorar les empreses en el camí cap a la transformació digital. Nosaltres ens hem marcat com a objectiu principal ajudar les pimes del país a entendre com noves tecnologies, com el Big Data, la intel·ligència artificial o la robòtica, poden ajudar-les a esdevenir més competitives. I d'aquesta manera pretenem iniciar un procés de reflexió interna dins de les organitzacions. Llavors, partint d'aquest objectiu, nosaltres oferim 3 tipus de serveis dins del programa Digitalitza't, que són tots ells 100% subvencionats, és a dir, que no suposen cap cost per a les empreses. El primer d'ells és l'organització de jornades i tallers de sensibilització, com en la qual ens trobem en el dia d'avui, on parlem sobre la importància d'incloure processos de digitalització i també sobre l'ús de tecnologies de la informació i de la comunicació en l'àmbit empresarial. Hem organitzat jornades des de màrqueting digital, també sobre l'aplicació de tècniques de machine learning en el sector industrial i d'altres que també van enfocades en l'àmbit del comerç. En segon lloc, oferim un servei de connexió, és a dir, tenim un conjunt de proveïdors de solucions digitals que ofereixen els seus serveis i productes a les empreses que així ens ho sol·licitin. I finalment, també hem impulsat de manera més recent un servei d'assessorament que, com he comentat, és 100% subvencionat, en el qual diferents professionals acreditats per Acció, l'Agència per a la Competitivitat de l'Empresa,
ofereixen un exercici de diagnosi inicial d'aproximadament 5 hores en el qual ajudaran a les pimes a entendre en quina fase de maduració tant tecnològica com d'estratègia empresarial es troben. I bé, com us he comentat, podeu tenir més informació del Digitalitza't visitant la nostra pàgina web, que és foment.com/digitalitza't. Us convidem a entrar-hi, a subscriure's al butlletí i allà podreu rebre més informació sobre el programa, totes les informacions que anem penjant i també el calendari en les properes activitats. Res, moltes gràcies. Aquí teniu les nostres dades de contacte. Ens podeu trucar o enviar un correu electrònic a innovació@foment.com. Moltes gràcies i cedeixo el pas al proper ponent. Moltes gràcies, Roger. Bé, bona tarda a tothom. Primer de tot, si fem el canvi de slides, el canvi de diapositives, i ens posem en marxa. Perfecte. Bé, el que faré jo és fer-vos un passeig per aquesta campanya que ha anomenat l'Ester, que es diu Negoci Cibersegur. Us presentaré els 5 àmbits que la conformen i farem, jo sempre dic, una breu excursió per un parell d'aquests. És una breu pinzellada. Mireu, jo no descobreixo res, ni soc gaire original, si us dic que avui dia tot el que ens envolta és internet, no? Les relacions socials, les activitats d'oci, el treball i sobretot la manera que tenim de comunicar-nos i d'informar-nos. Però malgrat que això és ben sabut, a la vista salta, estem a distància, jo estic a casa meva, vosaltres probablement a casa vostra o a la vostra empresa i ens estem comunicant. Malgrat això, per algun motiu no es dona prou importància als riscos que assumim amb aquesta vida tan digitalitzada que en el cas de les empreses pren una gran rellevància. Penseu que diuen que les organitzacions es divideixen entre les que han patit un ciberatac i les que el patiran. Per tant, cal que esteu a punt per si un dia us toca aquesta loteria. Sap greu, però és més fàcil que us passi això que segurament us toqui la loteria, d'acord? Llavors, davant d'aquesta situació i per tal de protegir això que ara és aquesta paraula de moda que se'n diu ecosistema, doncs per tal de protegir l'ecosistema econòmic català, l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya va posar en marxa el juny passat la campanya Negoci Cibersegur, que ara us explico, a veure si tenim aquesta diapositiva que veieu aquí. Això són es diu Digitalitza el teu negoci, fes-lo cibersegur. Això està a la pàgina web internetsegura.cat/empresa. Després, quan acabem de xerrar, jo, el Roger, tots plegats, us vendré a la pàgina web i us explicaré com hi heu d'anar i tot el que us hi trobareu, d'acord? Aquests 5 àmbits que teniu aquí són els que considerem d'alguna manera els imprescindibles per posar en marxa la ciberseguretat a casa vostra, per anar fent, perquè sapigueu de què va això. El protegeix el programari maliciós, això que en diuen el malware. Cal conèixer quines són les amenaces cibernètiques més importants a tenir en compte i les implicacions i conseqüències que se'n deriven en un entorn empresarial. D'això en faré un tastet avui. Hem triat 2 àmbits, us faré un tastet d'aquests. Aquest altre que diu la informació a l'empresa. Mireu, els canals digitals impliquen un seguit de responsabilitats en matèria de ciberseguretat i el valor de la informació en el marc empresarial és una de les qüestions que mai heu de perdre de vista. I llavors, per protegir la confidencialitat d'aquesta informació que gestionem internament, cal seguir escrupolosament una sèrie de normatives legals, protocols, etc. Aquest tercer àmbit que diu dispositius de feina a punt, d'aquest també us en faré un tastet avui en dia, perquè els dispositius mòbils d'alguna manera s'han convertit en una eina imprescindible, ja no només en el sector empresarial, també a nivell personal. A nivell personal fins i tot exageradament, en diríem. Còpies de seguretat, en diem el pla A. Si es produeix una pèrdua de dades, l'activitat s'atura i equival a pèrdues econòmiques no previstes pel negoci. Tenir una política de còpies de seguretat adequada pot suposar recuperar-se en poc temps. I un últim àmbit que en diem ciberseguretat sinònim de confiança. Al final, l'objectiu de tot negoci és que funcioni amb una total confiança entre tots els actors principals, l'empresa, els clients i els proveïdors. I, per tant, tot això, tots aquests 5 àmbits engloben la ciberseguretat. No veieu la ciberseguretat només com que m'ha entrat un virus, que ara us en parlaré. No només és això, són moltes coses la ciberseguretat. D'acord? Mireu, la importància de la ciberseguretat a l'empresa. Si passem la diapositiva, aquesta, perfecte. Mireu, fa pocs dies, això ho he pensat
Us ho juro que ho he pensat fa una hora. No sabia per on començar. Mireu, fa pocs dies vaig fer una xerrada a una escola a una ciutat del Vallès, a Canària de primer d'ESO. I els vaig explicar que ells eren nadius digitals. Tenien 11-12 anys i els fa molta gràcia quan dius vosaltres sou nadius digitals, nosaltres no ho som. I llavors els expliques què vol dir nadiu digital, que hi han nascut dins d'aquesta tecnologia. I els va fer molta gràcia perquè tal com els vaig explicar, doncs, clar, es van pensar, és evident que en sabem més que els pares d'aquestes coses, que ells no són nadius digitals. Però llavors els vaig aixafar una mica la guitarra perquè els vaig dir, mireu, que sigueu nadius digitals no vol dir que sigueu més competents, no perquè sapigueu escriure a molta velocitat, que és veritat que ho fan, si teniu fills ho sabreu, que és espectacular com fan al WhatsApp i com escriuen, i nosaltres a vegades ho fem amb un dit, però no això no els fa més competents. No vol dir que ens sàpiguen de ciberseguretat més que nosaltres. Llavors els vaig dir, ningú neix ensenyat, ni vosaltres naixeu més ensenyats. Doncs bé, si aquesta canalla que ells es pensaven competents, perquè s'ho pensen, sobretot els més grans, els de 12 anys encara els vaig convèncer. Quan agafes els de 16 anys, aquests estan convençuts que en saben més que ningú, no? Però si ells no són tan competents com es pensen, ara imagineu nosaltres, que per molt salt digital que hem fet en pocs anys, i no us explico l'últim any, seguim sent, i aquesta també és una altra paraula que s'utilitza molt, nosaltres som immigrants digitals, i més encara en ciberseguretat. I d'alguna manera, per això estem aquí, no? Perquè a mi, això és una cosa que explico sempre als webinars, i com que estic gravat, potser ja m'heu escoltat, però m'agrada explicar això. Jo sempre dic que si a casa un virus o un troià d'aquests se't cola a l'ordinador i et fa perdre, no sé, els relats que escrius en secret, o poemes, o aquelles fotografies d'aquell viatge en aquell entorn extraordinari, de gran record, i tot això ho perds, et caurà el món a sobre. Però el trasbals és emocional, i passat l'emprenyament, parlant clar, i el disgust, tires endavant. Però si això us passa a l'empresa, el trasbals no només és emocional, és econòmic i de reputació. Per tant, poca broma, que és molt més sèrio. D'acord? Mireu, si passem la diapositiva, hem decidit posar 3 coses de per què és important la seguretat de l'empresa. La llista seria eterna, però n'hem posat 3. Pèrdua o robatori de dades. Per exemple, per falta de mesures de seguretat a l'hora d'establir algun tipus de comunicació entre col·laboradors. Ja sabeu que això de les dades ja fa anys que es diu que és l'or del segle XXI. Ara ja és una evidència, no? Al principi, quan es parlava de protecció de dades, la gent es pensava que això no anava amb ells. És un tema molt important. La reputació de l'empresa. Totes les empreses, independentment de la mida, trajectòria i sector, jo no us veig, que és l'únic que no m'agrada dels webinars, que no us veig les cares i no us puc preguntar si teniu 50 treballadors, 3 o sou autònoms, i un autònom és una empresa, doncs totes les empreses heu d'estar preparats, protegir-se i saber com reaccionar davant de possibles incidents, tant interns com externs, que pugui posar en perill la continuïtat de la marxa de l'empresa. I el tercer són les pèrdues econòmiques, que al final, si teniu una empresa i un negoci, és per guanyar calés, no? Doncs ara imagineu que les coses us van molt bé a casa vostra, o fins i tot en aquesta època que alguns heu estat patint molt. Doncs imaginem, no? Esteu en un bon moment, moltes comandes, una facturació increïble, i tot d'una patiu un atac informàtic que ho bloqueja tot. No podeu accedir a informació crucial per continuar el negoci, si sou fàbrica, potser fins i tot heu d'aturar la producció. No us vull espantar, però és que això no és que hagi passat, és que està passant cada dia. I per tant, el que no podem fer és menystenir els ciberdelinqüents. Són gent espavilada a l'hora de noves formes d'aprofitar-se dels usuaris i la tecnologia per accedir a les nostres xarxes, dades, contrasenyes, etc. Penseu que això de la ciberdelinqüència, que diuen que ja genera més diners que el narcotràfic i aquestes coses, existeixen veritables supermercats a la xarxa, això que en diuen la dark web, on es venen packs, ja siguin de dades com d'atacs. És a dir, algú infecta una xarxa i és un altre qui paga per activar aquesta infecció. És a dir, jo sé infectar xarxes, però no m'interessa activar-la i demanar els calés a canvi, etc. I això ho venen, entre els dolents es fan intercanvis. Bé, funciona així, aquest món, no sé què explicar en pel·lícules. Per tant, cal vigilar. Bé, feta aquesta introducció, comencem a fer aquesta petita excursió per això que us he dit, aquests àmbits. Vinga, protegeix-te del programari maliciós. De què parlem quan parlem de programari maliciós? Bé, doncs es tracta d'un tipus de programari o d'aplicació
que té com a objectiu fer mal al dispositiu en el qual s'ha aconseguit allotjar. Això ja ho sabeu, perquè això és més vell que el Mateu, no? Però, bueno, ja sigui un ordinador, un telèfon mòbil o tauleta. Cuidado, perquè això dels virus no només és en els ordinadors, que hi ha qui s'ho pensa. També se'ns colen pels mòbils, que són com ordinadors, ja. Penseu, hi ha molts tipus de malwares, programari maliciós, n'heu sentit a parlar, els virus, troians, cucs, spyware, l'adware, el ransomware, després us en parlo una mica més. I la forma d'actuar de cadascú sol ser diferent, però en comú tenen l'objectiu d'aconseguir un accés il·legal a l'equip o a la informació que conté o a d'altres ordinadors de l'organització que puguin contenir informació més valuosa pels atacants. Tot això moltes vegades sense que tu o el teu propi antivirus us n'adoneu. Com ens podem infectar? Bé, bàsicament de 4 maneres. Missatges que accedeixen a continguts de webs externes, per exemple, missatges que contenen fitxers adjunts, ara us parlaré una mica més d'això, visitant una web falsa o compromesa que tingui continguts que ens poden infectar al ser descarregats, connectant una memòria USB externa que contingui un programari maliciós, res de si ens trobem mai un pendrive d'aquests, calla tu que és de 25 gigas, goita que m'he trobat, ni se't passi pel cap connectar-lo a l'ordinador. Poca broma amb això, perquè a més també es fa això, de deixar pendrive perquè piquis, no? Bàsicament es tracta d'obrir sempre molt els ulls. La ciberseguretat és estar molt atents. Jo sempre dic, quan travesses el carrer, si teniu fills, diu, vigila quan travessis el carrer, a dreta i a esquerra. Abans només ens fixàvem si a la dreta i a l'esquerra, des que hi ha patinets per totes bandes i tantes andròmines, has de mirar tota banda. Doncs això és el mateix. Heu de tenir els ulls molt oberts, no? Dins d'aquest apartat, passem a la diapositiva, he triat 4 punts. Això després ja us explicaré on ho teniu i teniu molta més tela. Això de la gestió correcta dels permisos i la revisió del correu electrònic que ara us deia. Mireu, respecte a la gestió d'usuaris, és important realitzar-ne una correcta administració. Ja us he dit que no sé si teniu un treballador, esteu sols o 50, però suposem que teniu gent, o els que tingueu gent, el que és habitual en una empresa, petita i mitjana també, no només les grans, les rotacions de personal que teniu fa indispensable que tingueu un bon control de les altes, les baixes o les modificacions dels usuaris dins del sistema d'informació, de tal manera que s'evitin accessos no desitjats i potencialment perillosos. A més, heu d'establir una apropiada segmentació de permisos pels usuaris, limitant-ne l'accés a les necessitats reals, per tal d'acotar danys, és a dir, departament de màrqueting, de producció, de comptabilitat, jo què sé, del que sigui recursos humans, cadascú les seves credencials. No pot ser que aquí tothom entri a tot arreu i tothom tingui les credencials de tothom. Tot ben acotat. Penseu que la gent de les empreses se'n va o per decisió pròpia o perquè així ho heu decidit vosaltres. I els que se'ls acompanya, els que se'ls diu, allà tens la porta, per el que sigui, doncs se'ls acomiada. Hi ha qui se'n va amb el cap cot, que és la majoria de la gent, i hi ha qui se'n va emprenyat. I d'aquests últims, n'hi ha que volen guerra. I escolta'm, amics informàtics, avui en dia en tenim tots, perquè a més és una carrera que s'ha posat de moda i n'hi ha per parar un tren. Per tant, és molt important que feu bé les coses. I això que us estic dient no és més feina, és senzillament fer bé les coses per evitar mal de caps. I aquí no parlo de ciberdelinqüents, aquí parlo de gent que, pel que sigui, té ganes de guerra. Penseu que els pans del nostre correu, de les aplicacions o serveis que utilitzem en l'entorn laboral, també en el personal, són les contrasenyes. Que això és de primer, jo sempre dic que és el primer mes de ciberseguretat. El de les contrasenyes és molt important. Per tal d'evitar que algú pugui acreditar amb finalitats poc lícites, els hi hem de posar difícils. Què no heu de fer? Doncs utilitzar una mateixa contrasenya pels comptes de correu, pels perfils del Facebook, Twitter, Instagram, per les agendes en línia, etc. Deixar contrasenyes escrites en paper sota el teclat, o en un pòsit enganxat a l'ordinador, o en un Word amb el títol contrasenyes. Ara m'agradaria veure-us a veure si algú riu, perquè igual algú això ho fa. Doncs no ho heu de fer. El de tenir un Word que posi contrasenyes.doc ho fa molta gent. Home, no les heu de fer, aquestes coses. A casa feu el que vulgueu, tampoc us ho recomano, però a l'empresa no. I llavors tampoc heu de tenir la mateixa contrasenya per anys i anys. S'han de canviar. Vosaltres establiu cada quan? Cada mes? Cada 3 mesos? Com vulgueu. Però s'han de canviar. I heu de tenir contrasenyes diferents per tot. Per tot. On no ens en recordarem? Hi ha altres sistemes, gestors de contrasenyes, que ja en parlarem un altre dia. Però no podeu tenir la mateixa contrasenya. Les contrasenyes han de ser fortes i complexes, amb alternança de nombres,
lletres, caràcters com el coixinet, l'arroba, el percentatge, el dòlar. Només així estarem molts més segurs, de veritat. És molt, molt important. Els hi hem de posar difícil als dolents, d'acord? I com us deia, úniques, sobretot, úniques i personals. Una per cada servei i compte, i així evitarem problemes. I si bé compartís un acte de generositat, i ara si pensem en les parelles, amb els socis, no es recomana fer-ho amb les contrasenyes. És a dir, això dels socis, perquè ara estem parlant d'empresa, quan vaig a fer xerrades a les famílies ho faig d'una altra manera, però parlant de socis, si en teniu, això dels socis a vegades és més complicat que la relació de parelles. I si els negocis passen males èpoques, els socis s'enfaden. I de vegades la cosa pot acabar com el rosari de l'Aurora, no? Que jo mai he sabut quin és l'origen d'aquesta expressió, però l'entenem tots, no? I jo sempre dic, ni a la dona ni al marit ha de saber la teva contrasenya ni el teu soci. Home, però si els negocis... És igual. Cadascú la seva contrasenya. Així de clar us ho dic, d'acord? És molt important, Sembla una broma, però no ho és. Una eina més de seguretat per a l'empresa perfecta és el doble factor d'autenticació. Això ho feu servir molt amb els bancs, quan feu compres per xarxa. Bé, doncs, això és important per vosaltres també. Això també ho podeu posar en marxa. És a dir, és un sistema que afegeix un nivell addicional de seguretat als processos d'accés al compte de línia pels treballadors, si es connecten des de casa, per qualsevol cosa. D'acord? Procedència de la revisió dels correus electrònics. Mireu, malgrat els filtres anti-spam dels nostres servidors de correu, encara ens poden entrar missatges sota l'aparença de normalitat. Cada vegada afinen més, els dolents. Per tant, heu de tenir especial cura amb els enllaços externs que adjunten aquests correus. Desconfieu de correus electrònics amb contingut estrany. Tot això us estic posant deures, però la veritat és que és agafar l'hàbit de revisar les coses, vull dir, vigilar, no obrir els correus electrònics de cop sense mirar la procedència. Heu de mirar exactament la procedència perquè sempre hi ha una petita escletxa. Configureu el vostre agent de correu electrònic perquè no descarregui automàticament les imatges externes o fitxers adjunts. Això pot semblar molt còmode, però pot tenir perills i això és molt fàcil de fer. Verifiqueu les adreces electròniques, que siguin fiables. Analitzeu el llenguatge. Sospiteu de salutacions i textos genèrics, no? És a dir, i alarmeu-vos si hi ha errors ortogràfics, és un clàssic, utilitzen el traductor de Google. Això són missatges que a vegades t'arriben de l'altra punta del món, I tampoc és habitual rebre un correu electrònic que digui apreciado señor mío, no es porta gaire. També ho fan en català, però tampoc ja no s'utilitza gaire aquest llenguatge, se suposo, que som empreses modernes. No tingueu pressa ni us sentiu amenaçats quan us transmeten urgència amb un mail, amb un SMS, d'aquests que de sobte rebem. Vam començar a rebre molts de bancs que deia valida el compte abans que caduqui. Escolta'm, els bancs no envien aquestes coses. Per tant, molta gent va picar. I el que et porten és una pàgina web, et prenen els credencials, etc. No piqueu amb aquestes coses, no tingueu pressa. Ningú et dona presses per aquestes coses. No us n'heu d'enfiar. Els bancs no només no envien això, sinó que deia, mai et tancaran una compte els bancs. No te la tanquen la compte. Déu me'n guard. No ho volen fer ells això. Ells no volen clients. Si estàs en descobert et perseguiran, però no et tancaran la compte. Deia el Josep Pla que els bancs, quan fa sol, et regalen un paraigües i quan plou, te'l prenen. Això sí que ho fan. Però tancar comptes, no. Per tant, vigileu amb aquestes coses. Comproveu el remitent i, sobretot, això que us estic explicant a vosaltres, sigueu autònoms, sigueu 10 o 50 a casa vostra. Això no és de ser només per a vosaltres. Tot això que us estem explicant i que ha de tenir una continuïtat, home, ho heu de transmetre a tot l'equip. La formació de tot el personal de l'organització és imprescindible. És a dir, és la manera de reduir els ciberatacs que ens puguin fer mal. Els ciberatacs seguiran arribant, però que ens puguin fer mal. Moltes vegades el problema és l'error humà. Cliquem on no s'ha de clicar. D'acord? Passem a la diapositiva. De virus i antivirus. Mireu, un virus informàtic, ja us he dit, és un programari. Són línies de codi que l'objectiu que tenen és alterar el funcionament de qualsevol dispositiu, sense cap permís d'usuari i amb fins maliciosos. Moltes vegades la infecció es produeix de manera aparentment innòcua. Jo sempre dic que si un virus biològic contagi a través d'això que tant hem sentit a parlar al llarg d'aquest any, dels aerosols, sense que el nou hoste se n'adoni de la seva entrada, doncs el virus informàtic utilitza mitjans similars. Per exemple, el que us deia, correu electrònic amb un arxiu executable. Per tant, la manera d'evitar-ho és vigilant moltíssim i revisant allò 40 vegades. Tot i així, a vegades ens la colaran, però que no sigui que per nosaltres no hi posem barreres. Per tant, al igual que els virus
que ens infecten com a éssers vius, els pitjors virus informàtics són aquells que romanen en un estat de latència. Això és un clàssic, d'informàtica també. Abans de manifestar-se, van multiplicant-se fins que les nombroses còpies arriben a parts essencials de l'hoste. I tots dos, tant el biològic com el informàtic, requereixen d'un metabolisme cel·lular o un programa base per poder complir la seva comesa. És tremendo, però el concepte és aquest. Llavors, penseu que els virus informàtics també fan el mateix. Es disseminen per mitjà de rèpliques i còpies i les xarxes ajuden a aquesta propagació que no tenen la seguretat adequada. Quan un programa maliciós actua replicant a través de les xarxes, s'anomena cuc. I això, seguint amb el símil dels virus humans, doncs en podríem dir pandèmia. I això és un clàssic en el món de la informàtica. De virus n'hi ha molts. Jo ara no tinc temps d'explicar-vos moltes coses, però bàsicament el que heu de fer és obrir els ulls i res de baixar coses de llocs no oficials, perquè es poden passar moltes coses també, d'acord? Ni clicar aquí, ni clicar allà, ni baixar res que no siguin oficials. Per què instal·lar un antivirus? Perquè si l'ordinador no té antivirus, és a dir, no està vacunat, no té la capacitat de neutralitzar el virus que puguin arribar entre el sistema i deixen l'ordinador vulnerable a atacs. De la mateixa manera que us heu d'actualitzar sempre els ordinadors i els mòbils, perquè les empreses van posant parxes per evitar diferents problemes. D'acord? Poden entrar emails infectats, com us deia abans, webs infectats, etc. Els efectes més comuns davant d'una infecció són perdre dades importants, l'ordinador funciona molt lent o és impossible de fer servir, fraus, robatoris de dades personals que són enviats a altres ordinadors, robatori d'identitat, etc. En resum, la utilització d'un antivirus és fonamental perquè puguem recórrer la web, llegir correus i obrir els documents que rebem. Per tant, jo vull pensar que ja ho teniu, però heu d'estar constantment actualitzats. D'acord? El ransomware, segur que n'heu sentit a parlar molt. Després en Roger Garrai us en parlarà més, en tant que ell n'ha viscut forces. El ransomware és un tipus de programari maliciós que una vegada infecta un equip permet xifrar els seus arxius i bloquejar-lo. L'objectiu de l'atacant és demanar un rescat a canvi de la clau de desxifrat. N'heu sentit a parlar molt, perquè això ara ja ens en parlen per la tele i els telenotícies perquè cada 2 per 3 passen coses. A més, darrerament, furten dades sensibles. D'aquesta manera, encara que la víctima tingui còpia per recuperar les dades xifrades, els diu, escolta'm, no pagues? Molt bé, no pagues, però t'hi pres les dades i què et sembla si publico aquestes dades? Per tant, és una doble extorsió. La manera més habitual que utilitzen per introduir-se als dispositius és a través d'un arxiu adjunt o enllaç d'un correu electrònic. Per això us dic que heu d'estar molt al cas. També és possible que s'expandeixi per pàgines web d'origen no certificat. Com actua? Infecta un usuari i a partir dels seus permisos actua el sistema operatiu i a la xarxa. Comença a xifrar totalment o parcialment els arxius que té l'usuari a l'abast i aprofita vulnerabilitats no resoltes. Deixen operatius als sistemes que tinguin connectats via USB o en xarxa en aquells moments. Si mai sou víctimes d'un atac ransomware, que espero que no, hi ha 2 preceptes bàsics que cal seguir escrupolosament. Segur que Roger després insisteix. Desconnectar l'ordinador de la xarxa, desmarcar l'opció de Wi-Fi o treure el cable de xarxa. No esborreu cap mena d'arxiu o inicieu cap operació. Moltes vegades, per desconeixement, es fa algun tipus d'acció que pot ser pitjor. L'única manera de fer una anàlisi de la situació i danys produïts és posar l'equip al servidor en mans d'un expert professional. És molt important, això. I no es recomana pagar rescat. Segurament ho heu sentit quan els Mossos fa poc per la tele, perquè pagar no garanteix la recuperació de les dades. Si ens mostrem disposats a pagar, donem motius per seguir patint atacs i alhora fem rendible el negoci dels ciberdelinqüents. D'acord? Importantíssim. Després el Roger us en parla molt més. Passem diapositiva. Dispositius, vaig ràpid. Mireu, en un entorn en què els telèfons intel·ligents, portàtils o les tauletes s'han fet indispensables en aquest dia a dia, de fet hi ha gent que, com deia abans, n'abusa, doncs és important prendre consciència de la necessitat que també d'utilitzar-los correctament. I més ara si teniu gent teletreballant, teniu comercials amb mòbils d'empresa, etc. Heu de tenir en compte que el mòbil és un ordinador. I des d'aquests dispositius podem tenir accés a arxius i documents de l'empresa. Per tant, és imprescindible establir normatives clares d'ús i alhora fomentar el que ens agrada dir cultura de ciberseguretat dins l'empresa. D'acord? No dono un mòbil i ja us ho farem. No. Cuideu que els mòbils són eines perilloses. Dispositius i teletreball. Mireu, amb el teletreball, no sé si teniu gent teletreballant, doncs s'ha disparat el que es diu el phishing. En Roger també us en parlarà. Que van a la recerca de teletreballadors
per robar-los credencials corporatives, infectar-los als equips amb codi maliciós. Us penseu que quan ens van confinar, els ciberdelinqüents van estar 2, 3, 4 dies que anaven cap a les empreses i van dir que no hi ha ningú aquí. No van trigar a descobrir que estàvem tots a casa i van començar a atacar programes o mòbils, ordinadors dels que estàvem a casa i alguns no estaven preparats, els ordinadors a casa, perquè no tenien la xarxa ben preparada. Tot això ho heu de tenir present si teniu gent teletreballant. En general, amb els dispositius que es mouen amb nosaltres, cal ser molt curosos també amb les connexions itinerants que utilitzem. Compte que la gent es connecta a tot arreu, amb les wifis públiques i apa, vinga, i això s'ha de vigilar. Llavors, és també imprescindible com a empresa que tots els vostres treballadors i vosaltres utilitzeu una VPN. La VPN és una xarxa privada que protegeix la transmissió de paquets de dades amb un procés d'encapsulació i de xifrat. És a dir, si m'explico, aneu per la xarxa, però els de la vostra empresa aneu tots per un túnel, tancats. No us veu ningú, aneu circulant per l'autopista i no us veuen els de les empreses veïnes ni els dels pobles veïns. No us veurà ningú, però aneu tots circulant per la xarxa. I això dona molta protecció. És molt important, la VPN, i sobretot, passeu-me la diapositiva perquè jo m'he avançat. Em sembla que ja... Bé, és igual, si no, jo vaig xerrant. La VPN, sobretot, n'hi ha de gratuïtes. Sou empresa, us heu de gastar els calés. No gaires, però us els heu de gastar. I si sou 25, una VPN que doni per 25, perquè n'hi ha per capacitats diferents. Això de gastar els calés, que no havia dit, escolteu, ho heu de fer. Heu de fer inversió en ciberseguretat, perquè és un estalvi a la llarga. De la mateixa manera que gasteu en altres coses, doncs la ciberseguretat l'heu de fer entrar a casa vostra i us heu de gastar uns calarons. Si no teniu informàtics, perquè sou molt petits, heu de contractar gent de fora. Però és molt important que ho feu, moltíssim. Ja sé que són més despeses, però a la llarga és un gran benefici. D'acord? El xifrat, mireu, això del xifrat, encara que el tema ens sol fer pensar en el món dels espies, el xifrat està molt present al nostre dia a dia. I no és un invent nascut de fa 4 dies. El xifrat de missatges es porta practicant des de fa 4.000 anys. Els grecs, com deia aquell, ja sabien d'això de xifrat. Llavors, què és el xifrat en el món de la informàtica? Doncs és molt senzill. La conversió de dades d'un format llegible a un format codificat. De manera que només es poden llegir o processar després d'haver-lo desxifrat. Això ho teniu tots al WhatsApp, que ens dona aquests missatges. Aquest missatge només el rebrà el destinatari. Doncs és segurament l'element fonamental de la seguretat de dades i la manera més senzilla d'impedir que algú robi o llegeixi la informació amb fins malintencionats. Més enllà de l'avantatge òbvia de protegir la informació privada contra robatoris o amenaces, a més, el xifrat també ofereix un mitjà per demostrar tant l'autenticitat com l'origen de la informació. Vull que quedi molt clar, però, que no és una opció màgica. És una de les moltes eines imprescindibles en ciberseguretat. I la recuperació de la informació, doncs, si teniu gent amb mòbils, l'ús dels dispositius mòbils que permeten als treballadors usuaris ser més flexibles, més eficients, i els doteu d'alguna manera amb capacitats per respondre, treballadors o vosaltres, ràpidament a situacions que puguin necessitar informació, però cuidado perquè els mòbils es perden o es poden robar també. Doncs si es perd un mòbil o ens ha estat robat, doncs compte perquè allà hi pot haver molta informació. I per tant, heu de tenir molt clar, insisteixo, si vosaltres no ho sabeu fer, busqueu professionals, o a casa si teniu departament IT o un professional extern, doncs heu de saber la manera de localitzar el dispositiu i la manera d'esborrar les dades, de desactivar la targeta SIM. Totes aquestes són petites coses que heu de saber fer. I si no les sabeu fer, buscar algun professional. Aquí m'haig repetint, cerqueu ajuda als professionals del RAM, perquè ho feu amb altres coses. Si sou molt petits, de ben segur que teniu una gestoria que us fa la nòmina, no? Doncs ja ho teniu. Doncs això és exactament el mateix. Doncs si sou una empresa petita, com més gran, cultura de ciberseguretat ha d'entrar a casa vostra. Bé, i ara, fins aquí, he fet aquest breu passeig inicial per engrescar-vos a saber més d'aquest parell d'àmbits. Ja heu vist que era una petita excursió. Després us explicaré on està tot això perquè ho llegiu amb molta calma. Ara el Roger Garrai, que és un professional d'aquest camp, d'aquests que us he anat dient, els heu d'anar a buscar, us explicarà que això dels ciberdelinqüents ja fa temps que han sabut caminar, perdoneu que em posi poètica, però que hagin sabut caminar per la boira. Que Lleida, que com que d'això en sabeu molt, doncs que sapigueu que Lleida
també hi ha empreses que pateixen ransomware. No us penseu que això no va amb vosaltres. És important. I el Roger us explicarà algun cas. Roger, tots teus. Que els atacs i virus són una amenaça real per la xarxa informàtica de les empreses i per totes les dades que emmagatzenem. Qualsevol empresa han de seguir un principi de responsabilitat activa, el que deia el Josep, establir un consum de mesures de prevenció, bones pràctiques, ja que avui en dia actuar només en cas d'incidència és agoixerat, perquè sí que després us diré que necessitem sempre tindre uns plans de contingència perquè, com molt bé deia el Josep, sempre podem caure, és molt difícil, cada vegada aquests correus, ara ens ensenyaré un parell d'exemples, són més bons, és molt difícil no caure, perquè és molt fàcil avui en dia que estiguis esperant un paquet i t'arribi un correu dient que és correus express i te tienes que validar perquè el teu paquet no sé què, i piques, no? Llavors, però sí que hem d'intentar, com molt bé deia Josep, intentar fer un protocol. Si som empresa gran, evidentment, proporcionar a tota l'empresa, i si som petits o nosaltres sols, mentalment nosaltres sols, per intentar evitar el més possible aquestes malifetes. El primer punt és utilitzar la internet d'una forma responsable, o sigui, evitar visitar llocs aliens a l'activitat laboral, se podia instal·lar un malware i infectar, i llavors feu, després ho explicaré una empresa d'aquí de Lleida, evidentment no podria dir noms el que ens va passar concretament. Pensa-te-ho 2 vegades abans d'obrir arxius o programari descarregats de forma fraudulenta. Molts d'aquests fitxers estan infectats, són en realitat malware, no? I recordeu, no us oblideu mai, que pot arribar a ser delicte penal, perquè aneu contra la llei de propietat intel·lectual. No facilitis les teves dades reals, e-mail, telèfon, a qualsevol lloc web o dichós o que no tinguis clar la seva procedència, ja que llavors el producte passes a ser tu, no? Són les teves dades. Algo volen, amb aquesta vida gratis no hi ha res realment, o sigui, no li doneu més toms. A part de que facilitis aquestes dades en un web, com a mínim, comprova si aquest web és un web segur. O sigui, si comença per HTTPS, teòricament són webs certificats, teòricament són webs que la connexió que fem entre el web i nosaltres i el web va totalment xifrada, és inalterable per tercers, però també us diré que això al principi va començar com molt seriós i tenies que enviar escritures de la companyia, valia uns certs diners i tal, i ara cada vegada s'està baratint més i no demanen res, amb la qual aquesta confiança ja s'està perdent una miqueteta. Però, per exemple, si te diuen que estàs a la web de la Caixa i veus que no comença per HTTPS, ja et dic jo que no estàs a la web de la Caixa. T'estaríem fent una suplantació d'identitat, no facis res. Sobretot desconfia de les excursades, .bit, LI i similars, coses rares, i si hi ha un llaç d'aquesta mena i tira cap a un link, no hi aneu, sisplau. Sobretot també, avui en dia, tret de lo dels mòbils, que ara és la moda, aquests últims 2 o 3 mesos comencen a ser grans rebedors d'atacs, via SMS o via WhatsApps. El 80% de lo que ara d'entre és tot, com molt bé deia en Josep, per correu electrònic. Llavors hem de vigilar molt el que arribi. El que us deia de descarregar de forma fraudulenta i de visitar llocs aliens. Nosaltres teníem un client, que aquest client tenia un problema de rendiment a la xarxa increïble, li anava tot lent, però increïblement lent, quan tenia una infraestructura a nivell de xarxa d'equips informàtics molt bona i molt moderna, o sigui, algo raríssim. Ho vam estar estudiant, ho vam estar mirant, i resulta que li havia entrat un malware
el qual s'havia apoderat dels equips i estava fent funcionar tota la xarxa, una xarxa d'uns 42 màquines, aquí a Lleida, a la província de Lleida, és això, 42 màquines, i estaven fabricant criptomonedes pels pirates, hackers, dolents, diem-li com vulguem. Clar, amb tot el consum que això representa d'energia, amb tot el problema que vam tindre després per netejar-ho tot, per remuntar-ho tot i deixar-ho, més els dies que ja portàvem amb aquesta ralentització d'aquesta xarxa. Tot aquest problema va vindre originat per la descàrrega d'un empleat amb tota la bona fe del món, concretament a l'Adobe Professional, per intentar modificar uns PDFs que ell volia modificar. I per intentar estalviar els 480 i pocs euros que valia a la companyia, va decidir baixar-lo fraudulentament o més conegut col·loquialment pirata. A l'implementar-lo va passar això. O sigui, per una bona acció en teoria, vam tindre un problema greu que li va costar molts diners a l'empresa, més, o sigui, ja la part de la nostra factura, més tots els dies de ralentització, més el consum elèctric, perquè, evidentment, com més treballa una xarxa informàtica, més consumeix. No ens oblidem, i un ordinador gasta. Un servidor, penseu que estem parlant que un servidor se te'n va a 30 euros al mes, al preu d'avui en dia l'energia. Os enseño una serie d'ejemples, ¿vale? Pim pam, buenos días, encuentre adjunto nuestros al pedido, ara us arribaran molts d'aquestos de comandes, de dona pressupost i amb un link. Aquest del BBV, per exemple, és boníssim perquè, si us fixeu, tot el que són els logos i demés, són correctes. Aquest de Movistar és tremendo. Aquest de Movistar, i aquí és un punt molt important, com molt bé deia el Josep. Veieu, la factura porta, i a més te fiques sin paper, aquí no hi ha, com deia en Josep, que el tema de les traduccions i tal són dolents, fixeu-se en aquest, factura electrònica, entre parèntesis, sin paper. Però el que passa que és un punt zip. Un punt zip vol dir que és un encapsulat, que és un comprimit, i llavors quan allò desplega es portarà un programari dins i s'executarà tot. Però mireu que la literatura és perfecta. O sigui, ja puede consultar sus facturas telefónicas de fecha 14 de julio, descárguese los archivos, aquí fica PDF, no és un PDF, que és un punt zip, i tal, però inclús Telefònica d'Espanya, o sigui, aquest, per exemple, és perfecte. Clar, no caure aquí, cuidado que és difícil. Cuidado que és difícil, les coses com siguin. De fet, és molt fàcil. Per això, que també us parlaré després, i us ha parlat el Josep, és fonamental tindre un pla de contingència. Un pla de contingència, en aquest cas, és tindre còpies de la manera que sigui, però externalitzada i fora de la xarxa informàtica, perquè això quan entra, el que fa és xifrar totes les màquines i inclús si tenim un sistema de NAS o un sistema de còpies, com que també està connectat a la xarxa, també el xifrarà i llavors estarem pells i serem cautius. No permetis mai, ni si som empreses grans, llavors el departament d'IT estarà allí i no s'ha de permetre, però si són petites encara menys. No permetim mai alterar la configuració dels equips i de la seguretat que tenim implementada. És fonamental, perquè allò està creat per tindre unes mesures de control. El que dèiem, no instal·lar ni desinstal·lar programari sense autorització, evidentment, si s'ha de muntar alguna cosa i aquella persona, tornem a l'exemple de la persona que té que modificar uns PDFs, se compra, se truca al departament d'IT o se truca a la informàtica externa i se munta aquell programari, s'implementa i després se tornen a ficar tots els bloquejos a nivell d'antivirus i a nivell de seguretat i a nivell de permisos d'usuari i a treballar. Algo molt important, que ja s'ha comentat abans, mantinguem sempre actualitzats totes les màquines i tots els sistemes.
Penseu que Microsoft està traient de l'ordre de dos parches, com es diu vulgarment, al mes de seguretat dins dels seus sistemes. Clar, si nosaltres no actualitzem, això vol dir que mentre està al mercat i no està actualitzat, parches que a més una vegada proporciona Microsoft és que ja ha publicat que hi havia aquella feblesa de seguretat, en la qual, si nosaltres no ho hem fet, tenim un forat que el coneix tothom. És molt important. Nosaltres recomanem una vegada a la setmana reiniciar tots els equips. Sempre. I més perquè ara el que ens hem trobat, que amb el teletreball, moltes vegades, molta gent entrem per la VPN, llavors entrem per la VPN, entrem a la nostra màquina, clar, com que entrem i sempre el tenim connectat, la nostra màquina sempre està connectada. Doncs, de cada setmana, cada 8 dies com a molt, se fa un reinici que no separa la màquina, perquè llavors torna a reiniciar i al cap, quan hagi fet el reinici, podràs d'entrar mitjançant la VPN i ja funciona i haurà actualitzat els sistemes. És molt important. El que dèiem abans, no utilitzis programari i menys sistemes operatius sense llicència. Perquè, clar, llavors el tema aquest que us deia d'actualitzar-lo, com que és sense llicència, no s'enviarà les actualitzacions, amb la qual teniu un formatge gruyer tot ple de forats. Al final us d'entraran. Mai desactivar l'antivirus. L'antivirus normalment, com se deia abans amb el control del correu electrònic i tal, el que hem de ser molt conscients és que, per una cura d'aquest problema, de la possibilitat que ens d'entrin, també tenim altres avantatges, anem molt ràpids, podem entrar a internet, podem comprar, podem fer aquí, podem visitar, podem gaudir de molta informació i de molta documentació en un moment, doncs l'antivirus, si està ben configurat i és un bon antivirus, moltes vegades és bastant invasiu. Anireu a muntar, jo què sé, a vegades te pot donar problemes amb el certificat de la fàbrica de moneda i timbre, que no te'l deixi muntar. Doncs tindràs que trucar al departament d'IT o a l'informàtic i tal, que te'l desactivi, llavors el desactivaràs, se muntarà i tornem-lo a activar. Perquè si no, el que ens quedarà, ens muntarem, desactivarem, no ens en recordarem i quedarà totalment sense l'antivirus connectat. Llavors tenim un antivirus però no ens funciona, no farà res. Sempre intenta, encara que sigui petita, és el que us deia, encara que siguin petits, escriure 4 línies per generar-nos nosaltres mateixos un protocol amb ciberseguretat i això, com s'ha dit abans, pugueu transmetre a l'equip i als col·laboradors, és molt important, perquè moltes vegades no s'hi pensa. El dia a dia és molt ràpid, això ens ha vingut molt de cop, o sigui, hem fet una eclosió cap a les noves tecnologies d'una manera brutal, que a més, inclús amb aquests temps tan raros des del març del 2020, que s'ha ampliat tant amb el teletreball com amb tot el tema de compres per internet, perquè era l'única manera que podíem comprar i de més. Llavors, ara és un moment molt important per sentar-nos, veure què és el que tenim dins dels nostres sistemes, veure què és el més crític i allò salvaguardar-ho. Nosaltres sempre, quan la gent me preguntava des de fa molts anys què he de copiar per fer les còpies de seguretat, doncs mira, tu has de tindre cá i has de fer mirar i tindre un anàlisi de què necessitaries en cas d'incendi o d'un robatori o d'un criptologger d'ara i tal, per demà o passat demà, si fos un incendi, davant d'on s'ha incendiat, amb una ombrella i una cadireta i demés, per continuar treballant. Llavors, què necessito? Evidentment, les dades crítiques de clients, de proveïdors, de facturació, de la comptabilitat,
de si faig planells perquè sóc una enginyeria, els planells tots salvaguardats, o sigui, mirar tot el que és això. I dins de tot el que és això, també analitzar quanta gent som, si tothom té perfils, perquè nosaltres ens trobem moltes vegades que hi ha empreses que tothom podria entrar a tot. Clar, això per fuites d'informació. Per fuites d'informació per descuit, per males, no males praxis adredes, sinó per descuit, podem passar moltes vegades. És molt important aquesta fase, sigui el tamany que sigui de l'empresa. Importantíssim. Importantíssim. Crear un sistema de còpies de seguretat per a la teva xarxa, 2 al núvol, una a casa teva, tot separat i de més. Com us he dit, i no me cansaré de dir, cada dia és més difícil no caure. Evidentment, hem d'intentar protegir-nos i hem d'intentar no caure. Aquests protocols de ciberseguretat, ensenyant a la gent, estant al dia, veient i de més. Però, clar, en correus electrònics, com en el seu moment va ser aquell d'Endesa, o ara aquest que us he ensenyat de Movistar, l'altre dia també me va arribar un de no sé quina companyia era, que també era tremendament bo. I de més, hem de tindre un pla antiincendis per recuperar aquesta informació. Igual que tenim una assegurança en cas d'incendi, aquí hem de tindre la nostra assegurança, és tindre còpies, si pot ser al núvol perquè és molt pràctic i d'aquesta manera se configura i se fan, i si el nostre pecuni o els nostres calés no ens ho permeten, hem de ser molt curosos i una vegada al dia fer còpies i amb aquell suport, a més intercanviar-los i demés, emportar-nos-los a casa o en un local tercer que no tingui res a veure amb la xarxa informàtica. Com molt bé s'ha dit abans, sempre en cas de dubte, sempre hi ha professionals, és el que dèiem, com per tot, o sigui, no podem assolir tot, no? Està claríssim, d'acord? Si treballes per aquesta inversió com una assegurança de vida, no? És el que us deia abans, no deixa de ser que una assegurança, d'acord? L'única solució són tenir còpies de seguretat i com més hi ha més històric, molt millor. No hi ha res més. Exemples d'això, mira, dins de la nostra base de dades de clients, el 2016 va entrar un cripto que va bloquejar amb un client nostre de Viella, que d'això, en 8 llocs de treball, vam estar 3 dies a remuntar-ho tot, perquè clar, entre que tornes a reinstal·lar sistemes, treus tot i fas i deixes de fer, teníem còpia, la còpia està externalitzada, i als 3 dies va continuar treballant, però 3 dies. I amb aquell senyor, en aquell moment, li demanaven 2.800 euros. El 2014, 2 anys abans, aquesta empresa és més gran, aquesta ja és una empresa més gran, Madrid, amb una Vision, un sistema ja molt més elevat. Amb aquests el rescat era de 18.000 euros, si no recordo mal, 18-19.000. Hi havia molta informació, era una informació, la còpia de seguretat que la teníem nosaltres eren 600 gigas, que recordo que a més la vam tenir que descarregar nosaltres a les oficines, portar-la amb un disc extern, agafar un dels tècnics l'AVE i estar 2 dies per remuntar-la, i no se'n vam sortir sense problemes, menys el temps de parada. Penseu que contra això no podem lluitar, el que li ha passat al CEPE, etc. Tinguis en compte que és just el que acaba de dir el Josep, que pagar el rescat no és cap garantia de reconeixement, de que te torni l'edició. I, a més, recordeu que és il·legal. És il·legal, o sigui, a part que fas un flac favor pel fet que si anem pagant tots, el pastís és més golós i perquè he de moure drogues i això és més fàcil, perquè evidentment a més pagues en criptomonedes, se paga i tal. També us diré que jo sé i no puc dir noms, però aquí a Lleida s'han pagat rescats. Perquè a vegades no hi havia, o ha petat
sí que teníem còpies, però la teníem dins del mateix sistema, i llavors, encara que sigui duplicat, ha saltat, estan connectats i ha xifrat els dos i se n'ha anat tot a Norris. Aquí us fico tres exemples. A la UAB va haver un atac bastant gran i ara el govern té claríssim que s'ha de destinar 3,5 milions per recuperar, però més que per recuperar, per invertir en noves infraestructures d'això. A la DAM del Prat, lo del CEPE ho van veure tots. Claro, penseu que el CEPE tenia còpies, és el que us dic, però va estar 14 o 15 dies parat, perquè, clar, s'han de remuntar tots els equips. O sigui, tens que netejar-los, tens que tornar a instal·lar sistemes, tens que tornar a instal·lar el programari. Imagineu-vos, jo no voldria ser informàtic del CEPE durant aquells dies i amb tot el problema que havia, a més, amb el tema dels CERTES i de més. Com a nota anecdòtica, que no l'he ficat aquí, ara fa just 2 anys va d'entrar un ciberatac, aquesta ja és una empresa d'alguna menor dimensió, però aquesta ho sé bé i sé bé el que li van demanar, a les cerveses Àmbar, de Saragossa. Des del mes de març o gener d'aquell any, el gerent nou va decidir carregar-se el sistema de còpia online perquè era molt car. Al final, ja està la Guàrdia Civil pel mig, per nassos es va tindre que pagar i es va pagar de l'ordre del 1,5 milió d'euros perquè ja portaven 18 dies parats i no se'n sortien. I com que no se'n sortien i no podien parar, parar de producció, parar de ventes, parat tot. Fiqueu-vos amb el vostre negoci 18 dies parat, que no puguis fer res. I aquí no hi havia ERTEs com en la pandèmia, etc. Llavors ens dius, hosti, queden exposades a tercers no autoritzats, com per exemple, què és un ciberincident? Un atac, confondre's de destinatari, una infecció pel malware al visitar un lloc maliciós, oblidar un document que desaparegui. Penseu que el confondre's de destinatari a l'enviar un email amb dades confidencials sense xifrar és algo que és molt més normal del que sembla. I aquí, a part de que la nostra imatge i de més pot quedar molt tocada, perquè si a mi envies una documentació a la qual vaig jo i d'això, per llei de protecció de dades, ho tindries que haver enviat xifrat, i per llei de protecció de dades t'obliga a això a notificar a l'agència de protecció de dades la bretxa, l'escletxa aquesta de seguretat. I a partir d'aquí, l'agència pot investigar o investigarà per què t'ha passat, com t'ha passat i de més. Que això és una cosa que heu de tindre molt en compte. Penseu que el 80% de les pèrdues, de les fuites que existeix és de dins a fora, no de fora a dins. La caché de l'Outlook, que ens equivoquem de destinatari al correu electrònic, aquest paper que hem deixat sobre la taula i que no s'hem confós i que no s'hem descuidat i que algú se l'ha emportat, les nòmines o el d'aixòs que hem tirat a la brossa i la dona mateixa ho ha tirat al container de qualsevol manera, etc. Llavors hem de tindre molta cura amb això perquè, a part de la nostra pèrdua o a part del nostre robatori de dades, potser estem incomplint la llei i llavors podem tindre sancions. Algo que, sobretot, això faig més hincapié normalment quan són treballadors de la companyia i de més, però que hem de tindre molt clar, és com actuar en cas d'un atac, un ciberincident. Ràpidament trucar a l'immediat superior, ràpidament, si no, trucar amb aquest informàtic extern, tancar els equips, desempalmar-los de la xarxa i no tocar res de res. Ja vindrà l'expert
ja vindrà, si tenim departament d'IT propi, el nostre departament d'IT i començarà a ficar, a fer el millor per intentar que no es propagui. Això, per exemple, farà també 4 o 5 anys, no sé si vau sentir que a Telefònica també li va afectar un ciberatac d'aquestos, un ransomware, però van parar a temps i només li va afectar un 33% de la xarxa. No és el mateix el 33% que el 100%. A tots els nivells, logístic, com us deia, de remuntar els sistemes, logístic de fer-ho tot. En la qual aquí sí que, Josep ho ha dit abans molt bé, ha passat també pel tema, no hem de jugar, no hem d'intentar fer res, no hem d'intentar amagar-nos, no, ràpidament avisar, tallar, parar, desconnectar de la xarxa, que si és amb cable físic, s'ha de treure el cable físic, si ho tenim amb wifi una vegada separat, ja no hi ha connexió, i si fa falta, tanqueu el router. I trucar a l'especialista i llavors començar a fer una informàtica forense que es diu, per a veure què hi ha, què deixa d'haver, i si podem recuperar, no podem recuperar, si seguim o què fem. I amb això jo ja acabo. Espero no hagués sigut molt pesat, he intentat anar el més ràpid possible. I ara, si voleu, estem disposats a qualsevol pregunta. Un moment, que abans de les preguntes fem un canvi de... Si pots treure la presentació aquesta. Mireu, aquí teniu, en aquesta web trobareu tot el necessari per posar-vos en marxa. Vosaltres i tot el vostre personal. Digueu 4 o 400 i des del minut 1 que acabem aquest webinar. Per això ja vull que hi aneu després, a la que acabem, i us ho poseu als preferits. És una web visualment atractiva, clara, dinàmica i molt intuïtiva, que el que va fer és acompanyant-te per recursos que jo estic convençut que despertaran el vostre interès. Entre altres coses, teniu un espai com és l'Aprèn, per entrar a cada un dels àmbits que us hem presentat de manera profunda, molt més extensa. Jo ho he fet de manera molt ràpida i planera i amb un parell d'ells. I aquí veureu que aquest breu passeig es converteix en una veritable ruta turística. Tenim un espai que és l'Avalua't. Si passeu la diapositiva, es va veient aquí a l'Avalua't. Serveix per orientar els punts forts i febles del que en sabeu de ciberseguretat. És a dir, de ben segur que avui ja descobrireu que heu començat a adquirir nous conceptes. Això no ha estat ben bé una formació, això és una presentació, però estic convençut que algunes coses us han despertat. Amb això trigareu menys de 10 minuts en fer-lo i és important. Teniu uns microcursos. Els microcursos són una cosa collonut, perquè com veieu són aquests 5 àmbits que us he presentat abans i aquí el que podeu fer és trobareu, això està a la pestanya recursos, ja ho veureu, que és molt senzill, i us donarà les claus necessàries per entendre com aplicar la ciberseguretat al negoci. Però això no s'acaba aquí, perquè teniu material com la guia d'empresa, una actualització constant de notícies per tal que esteu al dia de tot el que es cou en aquest tema que ja des d'avui ha de formar part del vostre dia a dia, com és la ciberseguretat, i això ha de formar part com les comandes o les nòmines dels treballadors. Teniu altres espais, com podeu veure les iniciatives que s'estan duent a terme en aquest camp. Si passeu la diapositiva, apareixen les iniciatives del negoci cibersegur, recull d'activitats o dubtes de termes d'entitats, esdeveniments, col·lecció d'esdeveniments actuals que se centren, subvencions digitals i no em vull oblidar, escolteu, ja arriben els calés aquests que diuen que han d'arribar d'Europa, no? Això del Next Generation, que és aquest instrument que diuen que de recuperació dotat, jo d'aquestes coses soc dolent, però em sembla haver llegit que eren uns 800.000 milions d'euros, no? Destinats a reparar els danys econòmics i socials immediats causats per la pandèmia del coronavirus. I suposo que aquí a la zona del xat us posaran la pàgina web, si ja us l'han posat, la pàgina web d'això. Entreu aquí i mireu quins recursos podeu utilitzar i de què podeu aprofitar perquè us ajudin d'alguna manera a fer aquesta transformació digital a casa vostra. Bé, la pàgina aquesta, internetsegura.cat/empresa, és molt més enllà del que jo us he explicat i us hi podreu entretenir, anar parlant, anar llegint, anar fent, etc. I per últim, l'informe de tendències. Això és una cosa extraordinària. Això als professionals com el Roger també li anirà molt bé. Aquesta és la pàgina ciberseguretat.gencat.cat. Aquí els companys de tendències, d'estratègia de tendències, el que fan és un anàlisi, fan informes trimestrals de què es cou
en aquest camp de la ciberseguretat i de la ciberdelinqüència, que passa no només a casa nostra, sinó al món. I està molt bé saber què està passant i com es va fent un seguiment de tot el que passa. Són uns informes collonuts i us aniran molt bé per anar-vos posant les piles entre tots. Tot aquest material us ajudarà moltíssim a començar a posar en marxa formacions a casa vostra. Fins i tot hi ha coses per descarregar, per imprimir, etc. Més enllà d'això, de buscar també professionals. Jo no sé si hi ha preguntes. Si no hi ha més preguntes, no n'hi ha, de fet, com que no n'hi ha de preguntes, com que ens hem passat en el temps, doncs em sembla que el correcte, si no ens feu cap pregunta, si algú la fa ràpida, la faig. Si no teniu preguntes perquè ens hem expressat de manera extraordinària o perquè voleu anar ara a la pàgina web que us he explicat i començar a llegir amb calma i començar a preparar una formació collonuda a la vostra empresa, doncs ja sempre ens la podeu fer quan vulgueu i ens trobeu pels canals, per les xarxes, etc. perquè ara ens hem passat amb el temps i jo no voldria tampoc tenir-vos aquí in eternis. Veig que no apareixen preguntes, doncs, si us sembla bé, Esther o Roger, jo us dono pas per tancar l'acte. I, escolta, moltes gràcies, deixa'm dir només moltes gràcies a la gent de la Coell per acollir-nos, a la gent de Foment, al Roger també per la seva participació i a tots vosaltres que ens heu escoltat. Et deixo, Esther, gràcies. Moltes gràcies, Josep, moltes gràcies, Roger, i a l'Agència de Ciberseguretat i també a Foment. Crec que totes les recomanacions i exemples tots són benvinguts. Avui ens heu introduït conceptes nous com programari maliciós, la importància de les actualitzacions i també protocols que jo crec que ens serviran d'utilitat. I una frase, i acabo amb una frase que heu comentat, fer entrar la ciberseguretat a casa vostra, que és una cosa que des de la Coell intentarem accelerar aquest canvi i serem sensibles a ajudar aquestes empreses cap a aquest camí. Gràcies a tothom.